I vostè, senyora Preguntaire, qui és? Soc la senyora Ferreres. I què m'ha de fer? Però li ho explico perquè ho sàpiga, nena. I el senyor Ferreres és el padrí de la senyoreta Maria Lluïsa. Està ben informada? Però quan el vaig atropellar amb la vespa no ho sabia, filleta. Ja veuràs com també em perdonarà el teu papà. No ho crec per ara. Apa, dona, si ja veuràs com riurem el dia que et demani per promesa i s'assabenti que jo sóc el de la vespa. No serà mai. Ai, que se t'escapa el riure per sa tona. Va bé, ximplet, encara em riu. Té un piset de sobre un pou, vols fer un piano sobre un pou, oi? Exacte, sí, un pis tirant avall, sap? Cap a dintre. Ja. Oi que em comprèn? Sí, si no, si n'hi ha res més clar. Ja ho pots veure. Com el fet d'enviar-me aquelles radiografies i la pressa en què m'has demanat? Ara! Em preocupava no recordar-me per què t'havia demanat. Així estem. Les porta de radiografies? Naturalment. Les examinaves? Per descomptat. I què et sembla? És un cas gravíssim. I tant. Un carcinoma. Un epitelioma. Diguem de càncer. Exacte. Sant Pons, si no tingués jo aquesta malaltia, quant temps em faries de vida? Oriol, no t'entenc. Home, contesta la meva pregunta. Quant temps et faries de vida a partir d'aquestes radiografies? 2 mesos? Doctor Oriol, au revoir. L'acomiado aquí. Au revoir, madame. Eh, Pep, el que ve de França, segur. Fins demà, Maria Lluïsa. Fins demà, Oriol. Miris aquestes radiografies. Bufa. Aquest sí que està ben fotut. És segur el diagnòstic? Aquest pobre li queda vida per a poc temps. 2 mesos, per exemple? Com a màxim. Però de qui són aquestes radiografies? Doctor Julio, aquestes radiografies són meves. Ostres, em pensava que es tractava d'algo més greu. De què li estic parlant? De què parla? De quedar-se viuda. De quedar-me viuda? Claro. Oh, tan bé com està la roba negra. Oi, Ferreres? Oi. És allò, què és el que hi ha dit? És lo important, és estar ben servit en tot moment. I nosaltres ho estem millor que ningú. Ja ho crec, ja. Oi, Ferreres? Oi. Sí, sí. Sandré, i una mica de bicarbonat que estic estampit. Un enterrament digne del millor amic. Com vols el bagul? Home, m'agradaria un bagul... Bé, perfectament. Te'l posaré de xicandra olorosa. El guardava per un cas com el teu. Nanses de plata. Lletres de plata daurada. Parlem de flors. Quines prefereixes? Cactus! Una corona de cactus? M'agraden els cactus, eh? No! La posarem de perpetuïnes. I què són perpetuïnes? Són sempre vives. Ni parlar-ne. El trobo de molt bon humor, eh, Oriol? Sí. Ja veurem si li dura gaire. No cridi el mal temps, doctor. No cridi el mal temps. El senyor alcalde i el secretari. Uf. Honorable ciutadà, rebi una cordial salutació de tots els habitants de Vila-Rodó. I la mostra de simpatia i de condol a la vegada davant del seu proper indefectible traspàs. Gràcies, senyor alcalde. La seva visita m'honora fins a tal punt que voldria no morir-me tan aviat i tenir el temps suficient per agrair-li aquesta prova d'afecte que a través de la seva persona m'ofereixen tots els vilarrodonins i totes les vilarrodonines. Gràcies. No hi ha d'aquest, senyor alcalde. Els fonaments del nostre hospital general, mig enterrada en una clivella del terreny, s'ha trobat una potent bomba de trinitrotolueno. Vostè sap de sobres com se treu una espoleta. Oi tant! Vostè és un difunt segur, oi, doctor? Segur. Doncs per què, il·lustre ciutadà? Per què, il·lustre ciutadà, no fa aquest sacrifici, aquest darrer acte heroic, en honor de tota la població de Vila-Rodona? Pot ser que no exploti, però pot ser que sí. Pues deixi els dubtes i pensi en el després, viu, sa i heroic, i en l'admiració de tothom, de Maria Lluïsa inclusiu, i amb 2 milions a la butxaca, què més vol? Home, això és com si em proposés la bossa a la vida. Les dues coses poden ser per a vostè, la bolsa i la vida. I per vostè la bossa i la viuda, no? Si jo desapareixo... Si la viuda d'un heroi, oi, rica. No, no ho permetis. Ai, pobra filla meva. Com vulguin, senyors. Oriol, l'acte d'avui és tan transcendental per a Vila-Rodona que ens hem permès d'acompanyar-lo fins al lloc de la bomba amb música. El director de la banda pregunta...
saxofón, habrá música clàssica o música lleugera? Lleugera, lleugera. Un pas de bloc? No sé, està molt fort, no pot dir-ho, però que vagi ràpid. Queda solo. ¡No! Solo ante el peligro. Está consultando su cronómetro. Los segundos que faltan para iniciar el desmontaje de la espoleta pueden ser los preciosos segundos que le queden de vida, señor. ¡Qué serenidad! ¡Qué tranquilidad la de nuestro héroe! ¡Señoras y señores! ¿Qué pasó? ¡Que la bomba explotó! ¡Felicitémonos! La explosión ha sido, por suerte, fuera de la ciudad.